Quan era petita, m'agradava observar els peixos de la platja des d'algun turó arran del mar. M'entretenia mirant com s'enllaçaven entre si, amb aquelles cues tan llargues i volàtils que portaven mig amagades per les aletes de cada banda. Eren uns animals extravertits i delicats, que sempre s'exhibien entre les roques. A mesura que vaig anar creixent, vaig deixar d'anar-hi tan sovint. Ja no feien tanta gràcia. Estaven rodejats de brossa i cada cop tenien els colors de les escates més enfosquits. Durant aquells anys, hi va haver molt mala mar la gran part dels dies i aquest fet em va posar en alerta, però tot i així volia pensar que les aigües més profundes podrien seguir la seva tranquil·litat habitual i aquells peixos inquiets estarien capacitats per seguir el camí que havien decidit seguir. El dia que la onada em va colpejar, no va sonar cap alarma. No es va sentir res i no vaig ser capaç de reaccionar. El temps em va advertir, però vaig decidir desestimar-lo i la tempesta se'm va endur mar endins. L'aigua que m'asfixiava era cada cop més llòbrega i aquells peixos que portava tant de temps sense veure em van agafar pels peus i em van apagar la mirada. Al cap de molts dies, vaig ser capaç d'alçar les ales i començar a volar. Tornava a ser aquella nena petita que anava a veure els peixos extravertits a la platja, però ara era jo la que m'havia convertit en aquells peixos. Era jo la que es movia amb la certesa de que mai més l'atraparia la foscor. I era jo, la nena que s'havia apropiat de les seves pròpies pors per no tornar-se a ofegar mai més.